Hola, bona nit. Ja hem acabat la tercera etapa. Ha sigut la primera etapa de canvi de campament. Hem passat de Salzburg a Wellington. Ha sigut avui l'etapa de el vent, la sorra i un altre cop la calor. Hem tingut molt, molt, molt de vent des del principi i ha aparegut una sortida superràpida, rodant a mitges de 28 amb bicicleta de muntanya. I se'ns ha fet dur. Després, fins al quilòmetre 50, moltíssims bancs de sorra, i a partir del 50 ha sigut pujades dures i moltes zones tècniques, que això ens ha anat força bé. Sí, però és igual, per molt que us puguem explicar, s'ha d'estar a dintre i sobretot la calor. Temperatura de 38 graus allà a la sorra, jo no sé, però jo fatal. Molta calor, però bueno, hem arribat amb un bon temps i com que em diuen que no busqui temps, jo sempre el busco. I hem baixat les notificacions, no? Sí. Bueno, demà ens toca una etapa de transició, teòricament. Esperem que no ens faci tanta calor. I hi ha una mica en por de cara al divendres, que és les 5 estrelles, que és les 5 muntanyes grans. No sé com es diu. The Big Five. Ens veiem demà i us tornem a explicar com ens anirà l'etapa. Okay. Demà. Vinga, fins demà. Adéu.